El Molins de Rècord de futbol va començar un nou curs a tercera catalana superant per 2-1 a la Guàrdia de Sant Vicenç, equip que la temporada passada el va superar el Josep Rai. Els dos únics fitxatges, Sanchis i César, van gaudir de la confiança de Joan García des del primer dia i van ser titulars. Però va ser un dels de sempre, Carles Capella, qui va marcar el primer gol de la temporada. La recepta, marca de la casa. Falta lateral, rosca mortal i cap endins. El Molins dominava el partit però no acabava de generar ocasions de perill. En la primera part, els molinencs van anar de menys a més i a poc la Guàrdia van mostrar les seves armes. Fins i tot, els grocs van arribar a generar alguna ocasió de perill. Tot i això, es va arribar a la mitja part amb 1-0. La segona va començar animada amb un parell d'ocasions. Després de guanyar-li l'esquena a la defensa en una errada, Ivan Guerrero va superar Ferran de Palol amb qualitat per fer l'empat. Va poder posar-se per davant la Guàrdia, però no va aprofitar les seves ocasions i ho va acabar pagant car. César, que debutava amb el Molins, va ser decisiu. L'experimentat davanter va mostrar el seu instint a l'interior de l'àrea per fer el 2-1. Amb el marcador a favor, el Molins va controlar bé els últims minuts, sumant els tres primers punts d'una temporada on l'ascens és l'objectiu.